Preliminari. Passem al punt número 1, que és l'aprovació de l'acte anterior de data 25 de juny de 2015. Si hi ha alguna intervenció, si no, donem per aprovada. Sí? Sí, bueno, jo he comunicat que per algun error no sé quin no m'havia arribat l'acte, no he tingut temps de mirar-me-la. Votaria abstenció, però votar en contra perquè a la pàgina on hi ha el punt 10 que explica quan se li va dir al senyor Lesier Costa que no gravés, el senyor alcalde va afirmar una mentira que a mi no conste, que és que una jutge havia dit que els plens no es podien gravar. Llavors, com és una mentira demostrada, doncs m'agradaria, si prou, que constés en acta. Molt bé, sense res, feia costar això. Senyora Laia Martí, més poder, nosaltres aquí tenim el del jutjat contenciós administratiu, dirigit amb el cas del senyor Ramon Martínez Pacheco, amb el qual el jutge Montenegre pugui gravar fins que hi hagués una sentència. Aquí està la resolució, per tant, escolta, jo me limito a el que diu, per tant, ni és cap ni una. Passem a la votació, doncs. Vots a favor de l'acte? Abstencions? O en contra? Una votació en contra. Molt bé, seguim. Si dona compte dels decrets d'alcaldia, si no ja dona comptes. Per tant, si no hi ha res més, ho donem per aprovada. Bueno, per aprovada. Bé, doncs passem al punt número 3, que seria aprovar el calendari de festes locals de l'any 2016. Senyor secretari. Senyor secretari. Sembla que la senyora vol intervenir. Bueno, doncs ja haurà de fer presa de preguntes. Seguim endavant, senyor secretari. El punt 3 és sobre l'aprovació del calendari de festes locals i el que es proposa és assenyalar les festes locals per 2016, ratificant la Junta de Govern del 9 de juliol en el sentit de fixar el dia 2 de març com a festa de l'aigua i el dia 24 de setembre com a festa de la Mercè. Molt bé, l'objecció per la data, com ho té bé. Entenem que s'aprova per unanimitat. Doncs passem al punt número 4, que si ja dona compte dels decrets d'alcaldia 158/2015, en el qual s'aprova la modificació, us proposa la modificació del pressupost per generar majors ingressos. En aquest cas, he de destacar que són l'ingrés de 301.000 euros de subvencions aconseguides, gestionades, i que en aquest cas les incorporem al pressupost, que si suméssim a les dates que s'han aconseguit durant aquest any, estaríem parlant de més de 400.000 euros de subvencions gestionades en diferents apartats. Passem al punt número 5, que és assumptes d'urgències. Perdó. Sí. Molt bé, senyor interventor. Sí, la proposta que es va fer arriba hi havia un error en la tipogràfica que al ficar els números, el procés que sigui, tot ja m'atribueixo l'error jo, això no té més importància, en lloc de posar 20.000, 25.000 en una subvenció de la Diputació, els ingressos posaven 25.000, però la despesa havien posat 20.000. És una qüestió estrictament tipogràfica, ja que la resta de la modificació és tota correcta, els totals són tots correctes, 301.000 de subvencions ingressats a la partida corresponent de despesa, i això solament hi ha un informe meu en el que faig referència en aquesta errada, rectificant solament això, és de la tipogràfica, que en lloc de 20.000, com consta a la proposta, de costar 25.000. No, està repartit, però el total era bo. Tot el que és la modificació, la incorporació dels 301.000 euros és tota correcta, les aplicacions pressupostàries estan correctament introduïdes, però això és en un moment o altre del tràmit del que es piquen els informes que es treballen i es passen perquè es continua el tràmit, doncs pel que sigui en un lloc o altre, el que pica 25 s'ha picat 20.000. Molt bé. Passem al punt número 5, que si les urgències no hi ha cap. Passem al punt número 5, si recs de preguntes i o de sorteig de les meses ho farien, a continuació els regidors que traslladen a l'Ajuntament a l'ordenador. Molt bé, doncs passarem doncs al punt de preguntes. Mira, que sobre el decret d'alcaldia del 118/15, que ha fet una apel·lació sobre el projecte de reparcel·lació del sector del sud 6, els Olivars, diu que heu fet amb els despatx, amb el Toral Meio, heu fet una apel·lació. Allí fica que són 6.000 euros. Jo voldria saber si és una provisió de fons o és
o és l'apel·lació total? És el cost total. El que hem liquidat en aquest moment, És un cost de defensa. No vol dir que... Perquè és una provisió, que jo sé si és una provisió o és el cost total. És un pressupost que aprovem i és per la despesa que hem presentat el recurs. Això no vol dir que no necessitem un altre per fiscal. Home, no veu un pressupost, crec jo, no? Però en defensa té algun pressupost. Mentre no haguis acabat un procés, és ara l'interposat el recurs. Sí. Però mentre no haguis acabat tampoc saps res. Així pues no saben clarament el que no s'està. Si vols, podríem buscar la documentació i llegir que... Sí, clar. Perquè va dir el decret ho explica, que si pots... Sí, bueno, és Que que jo... no pot pagar 6.000 euros ara, perquè existeix esta secció. Sí, clar. És una factura, no? El de comptes és una factura. És una factura, però no sé si és total o parcial. Per tot el tràmit d'aquest any. Aquesta sentència? Sentència no n'hi ha, no. No, dic que si és el cost sense sentència, o és sense sentència. Llavors, clar, jo el que no entenc és... Senyor portaveu, vostè ha de fer les preguntes, no és un debat, i fer la pregunta i si contesta... No, sí, bueno, ja li vull fer vostra pregunta. Faig més coses seguits i li contestaré. Sí, bueno, l'altra pregunta és que si s'ha obert alguna manera de diàleg sobre les parts afectades per arribar a un acord, a una solució acordada. Les properes setmanes potser es donarà el cas. Ara no hi ha. No s'ha parlat un dia de llargs. Ara està un procediment que si creu oportú no es tornarà a parlar amb ells, quan hi ha alguna cosa se parlarà, evidentment. Té una pregunta més? Sí. No. La primera pregunta és referent als decrets, al decret 91/15. Ens agradaria saber de què es tracta aquest recurs. Que acordem fer tramès el recurs. Voldríem saber el recurs sobre quin problema judicial és, sobre quina cosa judicial és, i quan pujarà la despesa del lletrat Josep Lluís Rodríguez Ros. Aquest és el punt 91. Al 118 sí que volia, jo ho ha preguntat el portaveu del PP, però jo volia fer una altra pregunta sobre aquest tema. Ha hagut canvi d'advocat per part de l'Ajuntament? A partir d'ara, al fer l'apel·lació amb aquest recurs, s'ha canviat d'advocat? De què parla ara? Del decret 118? Sí. Ja ho havia comentat ell, jo també volia fer aquesta pregunta, però llavors jo afegeixo si hi ha hagut canvi d'advocat per part de l'Ajuntament. Sí, sí. Subsís. Sí, el d'advocat per poder guanyar, evidentment. Llavors, el decret 139/15 és una miqueta... Sí que ens agradaria que ens ho expliquessin perquè hi ha moltes coses dins del mateix decret, no? Denegar petició promissor i autoritzant les, no sé, de Begoña Andrés, Maria Fernández, factures i llicència. La llicència és de promissor, les factures són dels treballadors de la casa. El secretari, jo desconeixo. Ens podeu fer arribar... No, això contestarà la pregunta. Després... Perdó? Possiblement sigui un decret que licita diferents assumptes de diferents qüestions, és de Junta de Govern, perquè després es ratifiqui en Junta de Govern, perquè veig que són diferents coses que no tenen relació l'una amb l'altra. Llavors, el que passa és per decret, perquè jo dius, ara ni Junta i després ho ratifiquen en Junta de Govern, que es fa que hauríem d'avançar. Però bueno. Llavors, referent al punt 4, em sembla el compte del decret, ja hem estat mirant l'expedient i a l'informe de l'interventor, al punt 8, si l'interpreto bé, està dient que hi ha una necessitat de finançament de 679.242,67 euros. Per tant, entenc que actualment hi ha un dèficit a la partida pressupostària de l'Ajuntament, és que hem fet més despeses de les que teníem previstes o no ens han entrat tants ingressos com teníem previstos, estem
la llei de règim local estem al límit, o sigui, estem fent bé la llei de règim local o no? Sí que m'agradaria que m'expliquéssiu per què hi ha aquest dèficit i com se pensa solucionar. I en prec... Sí? També li contestarem, perquè a nosaltres no ens consta que hi ha hagut aquest dèficit, no consta, hi va haver. Hi ha l'informe. Vostè sap perfectament que després de les direccions de pressupostos Sí, però entendrà que té un ingrés de 400.000 euros de subvencions, per això no ho trobar, s'ha de tirar. Jo li contestarem, perquè ara no tenim aquesta informació que em pot compartir. I en precs demanaríem que se regulés el trànsit de vehicles al carrer La Pau entre els carrers Ana Minguell i carrer Garrigues, que és una miqueta, a vegades una miqueta caos circulatori. I demanem examinar el llistat dels assessors externs de l'Ajuntament, jurídics, tècnics, l'import de les seves feines, l'import de les seves factures i les feines per les que estan contractats des de l'any 2011 fins a l'actualitat. Nosaltres tenim dos preguntes i un prec. La primera pregunta també és del sector sub 6 i la nostra pregunta és que si hi ha projecte, per tots els estudis que estan fent, s'estan ficant els bordillos i totes aquestes coses, si hi ha projectes, qui ho paga, qui ho està pagant, qui ho ha de pagar o qui ho pagarà d'aquest tema. I la segona pregunta és quan augmentarà el rebut de l'IBI per l'any 2016? Perquè en una junta de govern s'ha aprovat d'augmentar el tant per cent impositiu i llavors sabia exactament quan pujar el rebut de l'IBI. I el prec és el tema de la sintonia musical que hi ha a les piscines de Macelles, que si pogués ficar una emissora local o una emissora amb música catalana i més nostra. A la Junta de Govern el que s'ha aprovat precisament és aprovar que baixi el coeficient, per tant, que baixi el coeficient, que baixi la base. Però el cadastral, no s'ha aprovat res més. Després ja nosaltres en els números, si s'ha de revisar el coeficient no, però el que sí que aprova la Junta de Govern és, per segon consecutiu, rebaixar el valor cadastral que afecta a plusvàlues, etc. Això és el que s'ha aprovat. Per tant, no és el que vostè diu, sinó que el contrari. Ja l'he contestat. No, jo dic que la parlament que dic, una junta de govern fica que podem pujar fins al 7% i es diu que se pujarà al 7% i ara està al 6 i pico. Això ho vull dir una junta de govern. Si el secretari de Costa ja l'interromput de roc. Doncs ja vindré a l'Ajuntament i ho mirem. I el que la Junta de Govern no ha fet cap augment de coeficient. És una cosa de ple, és una ordenança fiscal que el ple s'hauria d'acordar. Diu que a Macías pot pujar fins al 7%. L'únic que s'ha fet és demanar al catastre per dues vegades, per un alcalde, que rebaixin els valors catastrals i extravers ho aconseguir. I per l'any 2016 crec que és un 27%. Sí, ha de sortir un decret, que ja l'han proposat, de rebaixar els valors catastrals de les entitats com la nostra que havien fet revisió l'any 2008 i d'aquest estil, han pogut demanar si volíem que rebaixessin, perquè el senyor alcalde s'ha fet, i llavors la proposta és d'un 27% de rebaixar el valor catastral a conseqüència de la crisi, perquè els valors havien posat el 2008, després vint de la crisi, aquests valors catastrals s'havien mantingut. Ara es baixaran, a partir del 2016 s'abaixarà. No, el que s'ha fet ara és congelar aquell 10% que es anava augmentant cada any. Però ara baixa el 27%, si no recordo. Baixa per sobre l'any, si el govern central Baixa perquè demanem altres baixa per pujar. No sé si ha pujat el grup. Nosaltres l'hem baixat de cada dia el senyor secretari, que s'ha congelat fins i tot el dels 10 anys, per petició pròpia. No sé si l'Ajuntament ho demana i quan això el secretari de documentació per poder votar. Per la primera pregunta, que vostè parlava de les organitzacions, el sector sí és un projecte d'organització aprovat, per tant, si precisament un projecte bàsic d'organització, entre altres coses perquè entenem que hem d'evitar les inundacions de la zona d'equipaments, com és aquest cas de Sant Cuidat. Per això això és el més important, sobretot els veïns que es queixen que puja massa l'aigua. Per tant, això és el més clar. Una altra pregunta? Sí?